Ataquem el punt 3 del temari, anem a parlar de diagrames d'arbre. Els diagrames d'arbre són una tècnica de recompte que ens ofereix moltes possibilitats a l'hora de resoldre problemes de combinatòria. Ens determina quantes possibilitats tenim i a la vegada quines són aquestes possibilitats. Anem a fer un exemple. Diu, la Noemí té la possibilitat de passar la tarda del divendres amb el Quim o amb el Carlos. Si surt amb ells podrien anar al cinema, a un concert de rap o a fer esport. Un cop feta aquesta activitat acabaran la tarda al parc o a casa de la Noemí. Ens demana quantes possibilitats diferents té la Noemí. Partim de la nostra protagonista, la Noemí, que pot escollir dues opcions diferents, sortir amb el Quim o sortir amb el Carlos. Farem aquesta estructura d'aquí, que és el que s'anomena estructura d'arbre. Si surt amb el Quim, té tres possibilitats, anar al cinema, a un concert de rap o a fer esport, però si surt amb el Carlos també té aquestes tres possibilitats, anar al cinema, a un concert de rap o a fer esport. Finalment acabaran la tarda o al parc o a casa de la Noemí. Per tant, per cadascuna d'aquestes opcions en tinc dues més, que són anar al parc o a casa de la Noemí. A la pregunta quantes opcions diferents té la Noemí per passar la tarda del divendres, la resposta consisteix en comptar la branca final, és a dir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 opcions diferents. És a dir, 6 amb el Quim i 6 amb el Carlos. A la pregunta quines són aquestes opcions, donar la resposta és una miqueta llarg, però el diagrama d'arbre ens ofereix aquesta possibilitat. És a dir, la Noemí pot sortir amb el Quim, anar al cine i al parc, pot sortir al Quim, anar al cine i a casa, pot sortir amb el Quim, anar al concert i al parc, amb el Quim al concert i a casa, amb el Quim per fer esport i al parc, amb el Quim per fer esport i anar a casa, amb el Carlos per anar al cine i al parc, Carlos cine casa, Carlos concert parc, Carlos concert casa, Carlos esport parc i Carlos esport casa. És a dir, aquí tindríem totes les opcions diferents que té la Noemí. Determinar quantes en té en realitat és molt més fàcil que tot això, perquè fixeu-vos que aquí té dues opcions, de cadascuna d'aquestes opcions en té tres, és un procés de multiplicació. És a dir, 2 per 3 ens tindríem 6 opcions diferents i per 2 més, torno a repetir, 2 per 3 i per 2 ens donarien un total de 12 opcions diferents. Molt bé, doncs fins aquí la teoria de diagrama d'arbre. Al proper punt del temari començarem ja a parlar de quines són les preguntes clau per resoldre problemes de combinatòria.